Les places de Concha Piquer i dels Reis d'Orient d'Alzira ja compten amb una nova il·luminació LED. A més, s'ha vist millorada la seva imatge amb la col·locació dels fanals d'estil fernandí isabelí ubicats anteriorment a la plaça del Regne, quedant així instal·lats en la seva totalitat. El regidor de Serveis Urbans, Fernando Pascual, ha manifestat que estos fanals, ubicats ara a aquestes dues places de la nostra ciutat, milloren l'entorn d'esta zona, dotant-la d'història. L'edil també ha volgut aclarir davant alguns rumors de la possible ubicació dels fanals a una zona privada que aquests elements són patrimoni municipal i, com a tal, s'han d'ubicar en un lloc emblemàtic de la ciutat, tal i com s'ha realitzat des de la seva regidoria. Considerarem, dins de lo que és la remodelació de la plaça del Reino, canviar els fanals i reubicar-los en el casco antic, concretament en el casco de la vila. Els primers fanals que se retiraren de la plaça del Reino se col·locaren en la plaça Concha Piquer, així a esquenes de l'Ajuntament, i els segons s'han col·locat també en una plaça emblemàtica, que és la plaça dels Reis d'Orient, on està també en el final del carrer Santa Teresa. Considerem que este puesto és un puesto molt més adequat per a ficar estos fanals, com jo diria, són un estil antic, és l'estil fernandino, i per tant van estar ahí. Sí que he dit, de forma de broma, que algú se preguntava si aquests fanals acabarien en algun xalet. Pues no acaben en ningú xalet, perquè el que és el patrimoni municipal, en aquests moments este govern progressista el cuida, el mima i sobretot el torna a col·locar en els puestos més emblemàtics, i els puestos més emblemàtics estan en el centre de la vila. La instal·lació d'estos fanals d'estil clàssic a esta zona del centre històric ha estat realitzada després d'un estudi lumínic i paisatgístic d'ambdues places ubicades al perímetre del barri de la vila. Esta intervenció està emmarcada dins del Pla d'Eficiència Energètica d'Alzira, aconseguint un estalvi econòmic i energètic.